La qüestió és que estem aquí davant d'un bloc semibuit, o sigui, de fet hi ha un o dos pisos ocupats, que és de Banc de Sabadell, per denunciar el fet que a Barcelona també hi ha pisos desocupats en contra del que està dient l'Ajuntament. O sigui, estem demanant això, que multin el que ells mateixos diuen que és un incompliment molt greu contra el parc immobiliari. Bueno, davant d'aquesta covardia institucional, nosaltres sempre hem dit que era una qüestió de voluntat política, que el problema no és tècnic. A Terrassa hem aconseguit pressionar l'Ajuntament de Terrassa perquè comencés a implementar aquestes multes, que a més estan perfectament contemplades en la llei. Celebrem el suport massiu que ha tingut la moció de la plataforma i que finalment les administracions s'hagin decidit, no? Gràcies a la pressió popular i gràcies a la insistència de la societat civil, que un cop més ha fet tota la feina tècnica i de pressió perquè ells poguessin fer la seva feina, no? I sembla que finalment s'han decidit actuar en aquest sentit i, per tant, celebrem que aprovin la moció. Però clar, no n'hi haurà prou amb que aprovin la moció. Ara caldrà estar a sobre. Des de la ciutadania tenim molt clar que les administracions per pròpia iniciativa no s'enfronten mai als interessos de la banca. De fet, tenen relacions de dependència absoluta. Només s'enfrontaran si hi ha una ciutadania que les obliga a fer-ho. La Caixa s'ha dit 4 pisos a l'Ajuntament. Sabem que Caixa Catalunya n'ha cedit prop d'un centenar, dels quals aprofitables hi havia un pis. Per tant, s'ha demostrat, no?, les mesures de foment i de negociació fins on han arribat, i ara creiem, doncs, que hi ha d'haver un incentiu més fort perquè efectivament els bancs sí o sí hagin de posar aquests pisos que tenen tancats i en desús al servei de la població, que a més es troba en una situació d'emergència habitacional. Bueno, una cosa positiva ha canviat, que és que la ciutadania estem cada cop més organitzats i que tenim més capacitat de negociació. Llavors, és veritat que ara els bancs, quan veuen que ens arriba un cas i els interpel·lem, s'asseuen a negociar molt més que abans perquè intenten evitar la situació de conflicte públic on es visibilitza que estan desnonant. Però les dades de desnonaments demostren que els desnonaments es mantenen i, per tant, els milers de persones que, per desgràcia, encara no arriben a les plataformes o a les associacions de veïns per por, per vergonya o per desconeixement, doncs són persones que estan sent executades i desnonades perquè les dades judicials ho demostren.